los exteriores del cliente, Antonio Redolat, que ya es más que una promesa en el mundo de lliçons a donar José Antonio Redolat en això de l'atletisme, sobretot en les proves del mig fons. Estem en la final dels 800 metres llissos femenins, en els que hi ha un atleta que participa fora de concurs i que té una guerra totalment diferent a la de la resta d'atletes que participen en esta final. És Victoria Sauleda, l'atleta del New Balance, que va tractar de buscar la mínima també per als campionats d'Europa. Ho té molt complicat perquè són 2 minuts, 3 segons i 40 centèsimes el que s'exigeix per a poder estar en estos europeus. I de moment, Victoria Sauleda, que contará amb l'ajuda d'una llebre. Sí, Begoña Garrido, el compañero suyo de entrenamientos, que vino también desde Madrid para activar de producción, hacer las labores de libre. El ritmo que se puso desde el principio fue muy exigente. És retirat, a un minut passar en el 400, hem vist la primera volta. Es que para hacer los 0-3 en ese cierto, son mujeres del equipo mucho. Ahí está el grup perseguidor dels atletes que anaven a lluitar per els metalls del campionat autonòmic, encara que evidentment l'atenció centrava en els dos atletes que obrien carrera a punt ja de completar la segona volta de la competició. Victoria Sauleda encara darrere de Begoña Garrido, que anava apurant els metres. Sí, vemos como Begoña ya empieza a flojear, está intentando llevar los y después ya se quedará sola en Victoria para intentar lograr esa ansiedad mínima para los europeos de Praga. Ahí està Begoña ja obrint-se al carrer 2 perquè Victoria afronta els últims 300 metres d'esta final dels 800 metres llissos. Per darrere, com veieu, de moment, control entre totes les participants. Ahí està ja afrontant l'última volta Victoria Sauleda. Recorden, 2:03:40 és el temps que busca, i així el que es busca és un lloc en el pòdium, amb el Carla Masip, amb Susan Thierry, amb Neus Quiñonero. I de nou ens fixem en Victoria Sauleda. Últims metres per a l'atleta del New Balance Team, que mirava de reüll el rellotge de la línia de meta. Ahí están esos últimos impulsos per a aconseguir una marca oficiosa de 2:03:39. Després es confirma el temps oficial 2:03:40, és a dir, que Victoria Sauleda ha aconseguit la marca mínima. Sí, por detrás Carla Masip, la atleta del Vinados, que consigue el campeonato autonómico, seguida de Susan Thierry y Neus Quiñonero, que completan las tres primeras posiciones autonómicas. I ahí està Victoria Sauleda, l'altra gran protagonista d'esta prova i també de la jornada d'atletisme que es va viure al pavelló Lluís Puig gràcies a la seva mínima i sobretot a la seva exhibició en esta final dels 800 metres llissos. I ahí veiem l'entrada de les atletes autonòmiques que finalment són les que pujaren al pòdium en esta prova dels 800 metres llissos de la categoria femenina. Estem ja arribant al final de